Bueno, doncs a mi, en veritat, el que més m'agrada és l'aquarela, la línia, les formes deformes, diríem. En veritat, coses molt simples que només amb un traç, amb la línia, amb el color que li dones de fons, ja té un estil, se complementa. Normalment m'agrada dibuixar cares, la mirada, la boca, el nas, no sé, parla molt d'una persona, no? Parla del dibuix, com si fessis una caricatura amb un estil molt personal, perquè jo no em caracteritzo per dibuixar realista, per un dibuix perfecte, amb il·luminacions, amb sombres, no, em caracteritzo per la línia. Bueno, bàsicament l'ordre no en tinc cap d'ordre. Quan dibuixo, quan dissenyo, el que faig és escoltar música, sobretot música, molta música. M'agrada dibuixar noies perquè d'alguna manera és el que tinc més fàcil, no? Diuen que la gent al final ens acabem dibuixant tots a nosaltres mateixos, que deia el Jordi l'altre dia. Considero que sóc una persona bastant hiperactiva, crec que sóc bastant caòtic. Puc estar pensant en 1000 coses a l'hora. A l'hora d'intentar plasmar una idea, estic fent-la, escolto una cançó, potser la canvio. Jo m'emporto la feina a casa, començo a fer els esbossos, penso colors, penso una estructura i li passo al Jordi perquè li acabi de donar un retoc, saps? Perquè li acabi de donar el punt aquest d'actual, d'una cosa molt creativa, molt espontània, perquè ell farà que allò acabi de funcionar, no? És que mira que he treballat amb persones, artistes, allò... I sempre és allò, hòstia, veus? Li tinc d'acabar de retocar. I amb la Lara, no, és que fa el que jo faria. No sé, potser una tècnica diferent que la meva, però a l'hora de composar, a l'hora de pintar, a l'hora del dibuix, inconscientment ho fem igual. És, no sé, rotllo connexió total. Sempre estic marcant línies, retrocedint i mirant a veure com queda. No, és algo sempre distant. El primer record que tinc és de quan era petita, que la meva mare em deia sempre pinta la casa del veí, pinta l'escola, pinta... Saps? I sempre estava fent casetes amb molts colors, amb moltes finestres, com molt detallades, no? I em recordo que ho portava a l'escola i em deien, hosti, com pot ser que tinguis tanta visió d'algo tan petit, saps? Recordo que m'agradaven molt els còmics i bueno, jo teníem una botiga que amb el paper d'embolicar el tabac em ficava a dibuixar i a copiar allò, els còmics, no? I molts amics em diuen, hosti, què m'ho vens? I bueno, potser la primera pela, amb 7-8 anys, allò, venent portades de còmics dibuixades en paper d'embalar d'un estanc de tabac.